Drassana Santa Marta. Des del segle XV hi va haver a la vila joiosa reials drassanes i es van construir naus per a la corona i per als corsaris. Cap a 1860, la vila joiosa va aconseguir la segona matrícula naval d'Espanya. També hi havia drassanes a les platges de Torres, Varadero o Almadrava i Paradís. A la Primera Guerra Mundial es van construir les més grans goletes i pailebots. Aquests velers, d'unes 400 tones, necessitaven molt calat per a la varada. Per això, les drassanes de l'Arsenal, prop de la punta del riu, es van traslladar ací, a l'Alcocó, en 1918. Reproduïm a la imatge tàctil el bergantí goleta Jonense, construït en 1919.